Avui us expliquem com preparar aquestes boníssimes albergínies marinades. Per fer-les necessitarem 600 grams d'albergínies, 175 ml d'oli d'oliva verge, un bitxo fresc, 3 grans d'all, una cullerada de tàperes, unes fulles de menta, sal i pebre en gra. Rentem les albergínies, les tallem a rodelles o tires de 5 mil·límetres, les salem i les deixem suar 30 minuts. Passat aquest temps, les esbandim, les eixuguem i pinzellem amb una mica d'oli. Les fregim fins que quedin rosses, les anem coent per tandes i les deixem en un plat amb paper absorbent. I ara anem per al marinat. Obrim el bitxo per la meitat, retirem les llavors, el tallem petit i reservem. Pelem els alls i també els piquem ben petits. Esbandim les tàperes, les escorrim, piquem i reservem. I també rentem les fulles de menta, les eixuguem i piquem. Ara només cal fer la barreja del bitxo, els alls, les tàperes, les fulles de menta, una mica de sal i el pebre en gra. Ho barregem bé, afegim 3 cullerades d'oli i ja tenim el marinat preparat. Agafem una safata i fem una capa d'albergínia, l'amanim i anem fent capes d'albergínia i marinat. I ja per acabar, amanim amb la resta d'oli i deixem reposar l'albergínia en un lloc fresc durant 6 hores. Tant la podem servir com a entrant o com a primer plat i es conserva diversos dies a la nevera. Recordeu deixar-nos un like i subscriviu-vos en cas que ja no ho esteu, així ajudeu a créixer el nostre canal i rebreu un avís quan publiquem les noves receptes.